Hola, en aquest vídeo tutorial veurem com s'utilitza el generador de formes. Primer que tot, anirem a la part de generador de formes destacades. Són aquelles que són més importants per a la comunitat o les que s'utilitzen més. N'hi ha moltes ja que estan a disposició i que, com es veu en aquest exemple, simplement en aplicar-les ja teníem a l'abast unes poques opcions per tal d'adaptar-les a les nostres necessitats. A banda, hi ha un altre apartat on estan totes les formes que la comunitat ha dissenyat i que ha posat a disposició de tothom. Aquí n'hi ha moltes més que en l'apartat anterior i el procediment és el mateix. Escollim aquella que ens resulta més útil o més interessant en el moment que sigui i a partir d'aquí fem la modificació en alguns dels seus paràmetres per tal d'ajustar-ho a les nostres necessitats. Això és tot.